Partimos de la base de que todas las tradiciones religiosas han nacido en sociedades y en épocas patriarcales. Nuestros referentes normalmente son masculinos y son una manera de ver y pensar y hacer que no sabemos si haremos lo mismo nosotras o de alguna cosa diferente puede haber. Entonces, compartir esto con mujeres tiene este, además, ¿no?, de diálogo interreligioso en general, es además, pues bueno, es una manera de crear juntas algo que quizás está por crearse, ¿no? Igual no está. I ara us presentaré i us faré la mateixa pregunta a totes, que m'agradaria que contestéssiu d'una manera molt, molt breu, després ja anirem fent rondes una mica més llargues, que era, jo no sé si és un tòpic això de que les dones potser són més fortes en l'espiritualitat, però que sí que les dones a vegades es forçaven a una certa excel·lència acadèmica, volgué cercar la visibilitat a través d'aquest academicisme. En el segle XIII, un franciscà, Lamberto de Ratisbona, ja deia: la dona és capaç d'experimentar coses que els homes no són capaços d'experimentar. Segle XIII, eh? Un franciscà. I sí que és cert que al llarg de la vida i al llarg de la història de les religions, i no únicament del catolicisme, hi ha moments que aquesta experiència surt i d'alguna manera ho absorbeixen o ho tapen. Nosaltres partim d'aquesta idea. Ens identifiquem com a éssers humans, la part humanitat la tenim claríssima i aquí patem moltes vegades, però tenim també la part de l'ésser, i aquesta part és subtil, és el que ens podria portar la contemplació, la meditació, cada un des del camp on vulgui. I des d'aquest camp, què som? Energia, ànima, esperit, i això no és ni masculí ni femení. Jo podria dir, per mi, la manera d'entendre l'islam és com una manera de ser conscient, de viure conscient en el món, i això implica moltíssimes coses, no? Implica aquesta mirar-se un mateix primer, no?, abans de poder mirar els altres, o a la vegada, perquè no sempre, a vegades també ajudant, encara que sí, això no estigui prou bé, també ens retroalimentem, vull dir, sí, però sempre des de lo vivencial, si ho fem des de lo teòric o des de lo dogmàtic, perd tota l'essència. Abans que parlàvem de no dualitat, que a vegades hem parlat d'espiritualitat com si fos una cosa diferent del dia a dia, que no ho és, no, ja sé que no ho has dit, però que en algun moment de la conversa semblava que fos això. I és això, no hi ha diferència entre los cucheros, no? Está Dios, y en la mirada y entre la gente. ¿En dónde está toda esta divinidad? El día a día. Es un desarrollo integral, que tu espiritualidad te lleve a un desarrollo de tu ser para ti. Claro, para otro. Hoy en día que la mujer tiene que trabajar, si no trabajas, si tienes que cuidar a tus hijos, ¿qué tipo de mujer eres? Eres de la prehistoria. Por eso. Pero si no somos libres de elegir si queremos cuidar a nuestros hijos y no trabajar, o cualquier cosa, o hacer educación en casa, no sé, pero somos juzgadas siempre, especialmente por nosotras mismas. Aparte de espiritualidad, es también solidaridad. Y la solidaridad que nosotros aportamos dentro de lo que es el marco comunitario es una cosa muy femenina también, que lo tenemos muy integrado las mujeres. Que tradicionalment les dones ens hem hagut d'encarregar, no?, de les cures, de l'escolta, de l'acollida, però clar, és un model molt femení, no?, de molt de rebre, però les dones també hem de buscar les vies, els canals per poder donar, no? I, bueno, i aquí, bueno, doncs cadascú també, segons la seva experiència o la via o el canal que trobi millor, però trobo que és molt important que hagi de sortir, no?, i que pot ser ric de compartir-ho, no? I en el marc de les comunitats religioses i en el marc de l'espiritualitat, si el que busquem és això, és la pau, és la justícia, fa falta un procés d'equilibri, perquè continuem estant molt desequilibrats, diguéssim, no? I per tant, reconèixer l'aportació que les dones han fet al llarg de la història, perquè jo crec que aquí és molt important, ens fa falta la humanitat,
recuperar una part de la, del patrimoni de la humanitat, perquè això és patrimoni de saviesa, d'espiritualitat, de valor, no? A veces ese es el problema, que no es que no las mujeres no es que no sean espirituales o no quieran participar, pero es como que sí, son más fuertes por espiritualmente, se las considera, pero para el liderazgo tiene que ser un hombre. Entonces creo que a veces esto está muy descompensado. Para nosotros no siempre dice que las hombres que mandan. Por eso es nuestra cultura que nosotros entramos aquí y no puede salir. Siempre dice que las que mandan son las hombres. A nosotros pues ya digo que, como les he dicho, que ya hemos avanzado mucho ya, porque antes eran los hombres que dirigen, pero ahora pues ya es la mujer y el hombre que ya se mezclan en todas partes, en todas las actividades y en todas las tareas y el trabajo. Yo creo que en el mundo evangélico hemos cambiado mucho, hemos hecho muchos pasos que no fueron fáciles, porque la misma gente que estaba dentro ya le iba bien como lo que estaban acostumbrados, y todos los cambios a la gente le cuesta, le da, incluso yo creo que es más que le cuesta, da un poco de miedo. Jo, ara mateix, que tinc tres companyes més pastores, per què? Pues perquè cap dona se li acudeix ser pastora. Però per què? Doncs perquè tu, quan penses en un pastor, penses en un home. Perquè sempre hi ha hagut homes allà dintre. Sempre. Sí, aleshores, tu no et sents oprimida. Tu no sents que no et deixin, és que ni t'ho planteges. Estic agraïda que la nostra església ens ajuda i ens dona, com deies tu, llocs de lideratge a propòsit de noies solteres. Vull dir, tenim àrees de l'església que les portem nosaltres soles i això és genial. Però de vegades m'ho prenc com la meva missió de que això sigui públic, que es vegi, no per mi, per totes, perquè sé que d'altres llocs no és així. Però el meu propòsit no queda anul·lat perquè no estic casada, perquè no tinc un home o perquè sóc dona. Llavors, normalment ho explico d'aquesta manera quan tinc aquests comentaris, però encara, el 2019. Jo crec que tota la idea que tenim de poder hauria de canviar. Ja sempre diu que les dones estan als marges de les tradicions religioses, lluny dels centres de poder, i que per tant poden parlar amb molta més llibertat, i com que estan al marge, també estan molt a prop dels altres marges. Justamente el anonimato es lo que permite una mayor espiritualidad, porque estás fuera de foco, fuera de egoísmos, de orgullos, o sea, justamente el hacer una labor socavada sin reconocimiento externo es en realidad en el fondo más valiosa espiritualmente que cuando empiezas ya a tener etiquetas. Jo penso que no és un moment antirreligiós, almenys vist aquest, sinó que és un moment en el qual molta gent, doncs, que no pot triar si vol ser religiosa o no. És a dir, pot triar una religió o decidir caminar sense la religió. Fins i tot canviar de religió, si vol. Abans això era impensable. Per tant, no penso que sigui un moment d'anar en contra de la religió. Jo no estic d'acord. Jo penso que no. Jo veig que també, no només quan jo he decidit de no ser religiosa, ser religiosa tot el que m'ha caigut encima, o sigui, ja no penso, ja estic totalment alienada, no tinc criteri propi, la gent era una dona, però amb una força intel·ligent, i ara què li ha passat? Què li ha passat? Ja veig, sobrà l'onze que s'haurà posat una pregunta. Aquí és qui t'ho pregunta. Aquesta ja és la crem de la crem. És que a Occident hi ha religions i religions. Clar, ser budista és molt guai, eh? Sí, és molt guai, no volia dir. Jo ara ja seria el que deies tu. Potser avui en dia la gent que busca, com ho diria jo, la gent no és que no vulgui les religions, crec que no vol les religions dogmàtiques. O sigui, la gent ja ha tingut, potser encara tenim l'herència de la seva experiència. I, escolta, prou d'homes, no? Vull dir, si vull una religió, serà la que triï jo i que, a més, no em matxaqui i em faci sentir malament o tingui sotmesa a determinats preceptes que jo he d'adoptar per fer, però sense convicció, més bé, aquestes coses. I l'altra, tercera cosa, és que potser hi ha molta gent que no creu que necessita un Déu per explicar-se la seva vida i el seu univers. I aquí és la meva reflexió personal, el que jo intento
és trobar dintre meu la divinitat. Hi ha algú dintre meu que necessito, que em fa connectar amb la terra, amb la naturalesa, que em fa connectar d'igual a igual amb les altres persones, independentment de les races, de les religions, això. I això és aquesta búsqueda d'una divinitat interior que faig jo. L'imaginari social ja de part si de la dona religiosa és ja d'una dona submissa, que està a casa, casada, cuidant d'uns fills, no? No se li veu com una dona que també és revolucionària dins del seu àmbit, que és una dona formada, que té molt a dir i a portar a la societat, no? Podem preguntar-nos, perquè hi ha més, nosaltres, no? En el budisme hi ha molts més mestres, homes, que dones, per exemple. La gent que ha començat a estudiar aquesta religió o aquesta tradició van començar sent homes. Llavors feien una lectura totalment androcèntrica del que trobaven allà. Quan en els anys, no sé, 80, 90, hi ha alguna dona occidental que va a l'Himàlaia i comença a investigar, comença a trobar dones mestres, dones que diuen o ioguinis, o aquestes dones que estan meditant en coves o on sigui. Quan ho anuncio en internet, és que ja sé la reacció que percibo. Què és això? Una mujer haciendo algo sagrado, pero cuando luego entran en contacto y saben que tienes iniciaciones, tienes 20 años de experiencia, estudias sánscrito. Para mí lo que es importante és l'espiritualitat compromesa, i és aquí on ens reconeixem nosaltres. Una espiritualitat compromesa que vol dir hi ha prou d'etiquetes, hi ha prou d'institucions, hi ha prou de coses, i ser tan humils, nosaltres potser som més joves en el pas del temps, però tot i així també ens hi trobem, ser molt humils per anar replantejant-nos quotidianament què és el que el temps necessita en aquest moment. En la sociedad actual, esta cosa que parece que si tú vives tu religiosidad no eres suficientemente, a lo mejor, feminista. Mujeres, ¿no? Feministas. El tópico. Sí, sí, ¿no? Sobre todo a nivel, en el ámbito universitario, por ejemplo, las religiones están totalmente desprestigiadas, o sea, no, y sobre todo por las feministas, ¿no? Tendencias más feministas que no lo ven posible. Entonces, pues yo creo que es un aspecto que hay que trabajar también, ¿no? Y que haya visualización de las mujeres realmente, ¿no? Estaba comentando a ella que la idea de una comunidad progresista también es muy redundante con feminista a veces. Queremos realizar la igualdad entre hombres y mujeres. Hi ha moltes companyes musulmanes que no els agrada utilitzar aquesta paraula pel simple fet que diuen que l'islam en si ja és feminista. I l'islam va arribar abans que aquest terme de feminista. Per tant, quina necessitat tenim de dir que som feministes quan l'islam en si, el missatge, és un missatge revolucionari i va portar uns drets a la dona revolucionària, no? Jo estic d'acord amb aquesta postura, llavors moltes vegades utilitzo la paraula feminista com una reivindicació, no? I també com a provocació, perquè a la gent realment li sobta, no? I es pensa que és com un oxímoró ser musulmana i ser religiosa, com bé comenteu, sobretot musulmana, no? I ser feminista. A mi no em fa gens de por ajuntar la paraula feminisme amb creença religiosa, cosa que el mainstream del feminisme evidentment no defensa així, perquè clar, hi ha un corrent feminista molt fort, que a més s'entén, no?, com el feminisme més o menys com oficiós, neguen que les persones que creiem o que practiquem alguna espiritualitat puguem ser feministes realment. Els moviments feministes són moviments d'esquerra, normalment de caire no religiós, que no vol dir que precisament per això hem d'apel·lar a l'espiritualitat. O sigui, jo em puc sentir molt més propera a nivell espiritual amb una persona, inclús que no processi cap religió, que a vegades amb gent de la meva comunitat, això està clar. Però sí que és cert que és el qui ho lidera i que no té en compte moltíssimes vegades i que és la que a vegades primer se senta en la primera fila quan parlem amb les dones musulmanes a dir amb el que hem lluitat nosaltres per posar-nos minifalda i ara veniu vosaltres i...
Saps? Vull dir, que sí que és cert que, bueno, hi ha aquesta lluita que a vegades és interna, no?, dels feminismes, però que s'està fent per això, bueno, de les persones racialitzades, tenim els moviments de les dones, les afrofèmines, que se senten no escoltades tampoc per altres dones, i és una lluita que hem de millorar i que hem de perfeccionar, no?, entre nosaltres. Una de les coses que sempre em dóna pes és donar testimoniatge. I pensant que la dimensió i la vessant espiritual sempre és un enriquiment. I llavors el fet de trobar-nos i xerrar i compartir i poder trobar una veu, no?, per poder-la treure fora, crec que és molt important. Algú que té a veure amb la transcendència, doncs volem parlar amb veu pròpia i que ningú parli per nosaltres o que escolti, no?, les nostres necessitats, i això és feminisme, no?, des de l'univers. Y pienso que al final del camino sí que hay la primavera, ¿no? Para mí ya lo veo, no, probablemente no lo veré, pero mi nieta lo verá seguro.